I aquestes que veus són imatges d'avui de l'autopista d'Andratx. Un accident múltiple ha causat importants retencions en sentit Palma i ha obligat a tallar el trànsit durant 2 hores. El sinistre ha tingut lloc a les 7 del matí, en plena hora punta. 3 cotxes, un camió i una motocicleta han xocat a la sortida del pas inferior a la rotonda del Molí de Santa Ponça. L'accident ha deixat 2 ferits lleus que s'han traslladat a Sant Espases. La Guàrdia Civil ha hagut de tallar el trànsit per aquest pas inferior i reconduir-lo per la rotonda. Això, com acabeu de veure, ha causat un embús de fins a 2 quilòmetres i quan passaven les 9:30 del matí s'ha pogut recuperar la normalitat del tot.